Transports Metropolitans de Barcelona és l'empresa pública que gestiona el bus i el metro d'aquesta ciutat. Des de fa anys es viuen mobilitzacions dels treballadors i les treballadores, protestes dels usuaris pels increments de preu i les retallades de servei i denúncies pels sous totalment opacs dels seus directius. Finalment, la CUP de Barcelona i la cos d'autobusos de TMB ens hem vist en l'obligació de presentar una querella criminal contra el president i el vicepresident d'aquesta empresa. Des de la CUP de Barcelona denunciem que sota la campanya mediàtica per la nova xarxa d'autobusos s'amaga una reducció global del servei d'autobusos a la ciutat. Reducció que es porta fent des de l'any 2007 amb l'eliminació de línies senceres, l'eliminació del bus de barri en diumenges i festius i la reducció en quasi totes les línies d'un 10% del servei entre setmana i d'un 25% als caps de setmana. Aquesta reducció es deu, en part, a que TMB d'autobusos no està contractant conductors des de fa 4 anys. Es jubilen conductors cada any, però no hi ha un relleu. A Barcelona hem vist com el preu del transport públic s'ha vist incrementat de manera exponencial en els últims anys. La targeta T10, per exemple, que és la més utilitzada, ha incrementat el preu en un 70% en els últims 10 anys. Mentrestant, la direcció de TMB represalia a treballadors i sindicats que intenten fer front a aquestes retallades. Acomiada exdelegats, intenta il·legalitzar vagues, porta als jutjats a treballadors que denuncien abusos d'autoritat i sanciona massivament en moments de mobilització. Denunciem el malbaratament i l'opacitat en la gestió de l'equip directiu de TMB. Opacitat respecte als sous dels 603 membres de l'equip directiu fora de conveni. Opacitat respecte als comptes de l'empresa. Volem saber per què una empresa que se dedica al transport públic té cotxes oficials. Volem saber per què certs polítics del PSC acaben a la direcció. Denunciem de nou la sociovergència que, igual que en la sanitat, pretén precaritzar el servei públic de transport per beneficiar al privat. Denunciem també la connivència de la resta de partits polítics al consistori municipal que són còmplices d'aquesta opacitat en la gestió. Una empresa pública com és Transports Metropolitans de Barcelona no pot ser gestionada de manera opaca, no pot malbaratar recursos i, a més, no pot evadir el control democràtic de les despeses. La Coordinadora Obrera Sindical d'Autobusos de TMB i la Candidatura d'Unitat Popular de Barcelona presentem una querella criminal contra Joaquim Fort, president de TMB, tinent d'alcalde de Barcelona, convergent, i Didac Pestanya, vicepresident executiu de TMB i membre del Partit Socialista de Catalunya. Tots dos culpables del malbaratament i de la nefasta gestió d'aquesta empresa pública.